Si això s'admet com a recepció, jo també puc saltar, eh? Vinga, doncs. Ai, va, espera. Vale. Hòstia, des d'aquí es veu millor, que des d'allà baix. Carles aquest, no? Aquest és el Pau? Sí. L'altre Pau. Jo que sí. Mira, que ve el tarraco, que ve el tarraco. Vamos a poco a poco, vamos a poco a poco. Es que si la... Es que si ven, si la gafa de